falta el sonido. Sí que anava passant, però sí, faltava el so. Estava acabant un decret. Vale, doncs comencem. Bona vesprada, bona nit. Ple sessió ordinària, dijous 26 de febrer 2026, quan són les 8:30 de la nit. En el següent ordre del dia. Primer punt, aprovació, si és procedent, esborrany acta, sessió 29 de gener 2026. Alguna coseta? Nosaltres no hem dit res. No. Pues passem a votació. Vots a favor? Pues s'aprova per unanimitat. Punt número 2, aprovació, si és procedent, de l'expedient comptable 5/2026 de reconeixement extraoficial de crèdit. Com bé... En esto, lo primero hem de ratificar la inclusió. Entonces, ya que pasa, fer la votació. Fer una votació de la ratificació de la inclusió. Vots a favor? Pues 5/1. Llegir el punt altra vegada o a favor? Jo crec que no fa falta, no? Bueno, la proposta de l'alcaldia per a que s'adopti l'acord diu, primer, aprovació de la relació de factures i altres documents pagadors corresponents a l'exercici 2025, que ascendeix a la quantitat total de 6.052 euros amb 92 cèntims, i reconèixer l'obligació al pressupost prorrogat per a l'any 2026, amb càrrec a cadascuna de les aplicacions pressupostàries següents. Les lliig... Voleu que les lligui totes? Segon, que continuï el procediment d'ordenació del pagament legalment establert. Pues són unes facturetes que la majoria són de manteniment, de tema de cuidador de l'escoleta, tema de l'ESGAE, d'un obreta de teatre, manteniment, com bé ha dit, i productes de neteja. Pugen un import de 6.052 en 92. Bé, nosaltres, com ha comentat, aquestes factures evidentment s'han de pagar, com tots els anys ens passa això. L'únic problemeta que vegem que hi ha una factura que sí que va entrar el dia 29 de desembre i no està comptabilitzada així, que és el dinar de Nadal, el del restaurant. Així la porta, per si voleu incloure-la i no voleu retrasar el pago un mes més, perquè si no n'hi hauria que passar-ho a abril, i crec que són diners i es hauria de pagar. Està presentat per Regis Central el dia 29. Pues no tinc constància. I de fet, quan vam parlar, que tu vas comentar que el que faltaria incloure és aquesta factura. Clar, jo m'ho he mirat i està inclosa. Aquesta nova intervenció encara no ens ha passat res d'això. Està dins del... no sé. De fet, la persona del restaurant me comenta que sabia que alguna va passar perquè estava de vacacions Fanny i ja veurem. Jo demanaria que s'agilitzara al màxim, perquè també tenim un període mitjà de pagament que ja ha passat de diverses factures i anem ampliant aquest període. Jo fico de constància de que demanem que s'inclouen en aquest punt, ja decideix el ple de la corporació. No, jo no tinc problema, és a dir, que jo de fet no l'he vista. No sé, com tens tu constància de la factura i nosaltres no. Jo el
afrontaré demà a intervenció. Jo penso que s'hauria de mirar primer la factura i després ja incloure-ho. El que passa que clar, si efectivament ha entrat en aquesta fetge, hauria d'incloure's ara, adelantar, si no han de fer un altre expedient. L'únic que estic dient és que s'aprova i ja està, no estic dient més que res perquè si no ens tindríem que esperar al plenari de març i retrasar aquest pagament. També us dic una cosa, tot m'ho han dit de paraula, també m'agradaria que confirmareu que n'hi ha un registre d'entrar, evidentment, i que la factura siga de l'any passat. No, evidentment que estem dient que si és correcte que s'ha fet un registre d'entrar, per la nostra part volem que s'inclogui en aquest punt i que s'efectuï el pagament. Això, per exemple, ja veig jo que és una factura simplificada. És una factura simplificada. No sé Sí, però és la còpia de la que va presentar. Sí, factura simplificada. No sé si l'admetixen així tal qual o què. Factures simplificades no. En aquestes quantitats, però bueno, és una quantitat. Quantitats més menudes, no sé si estan les dades, en teoria sí que estan les dades de l'Ajuntament, no sé si això és una factura simplificada. Tema comptable ja no ho sé. Per la meva part no n'hi ha problema d'incorporar l'import si no n'hi ha problema d'això, però no retrasar si es comprova. Es comprova si està l'any passat. Més que res per no fer altra volta aquest punt. Ho va presentar, però vull dir que ho va presentar, que estava jo quan va vindre a presentar-ho. Va vindre, no sé si va ser l'endemà o a l'altre de fer el dinar. No sé el que pensa el grup. Però crec que Fanny no estava, no sé si ho deguem passar per registre o què. Però bueno, si està... Home, el que es puga fer per agilitzar, però ara també hi haurà que saber a quina partida té que anar i tota la història. Nosaltres la presentem, no sé si es pot fer o tindrem que sí o sí. I tota la mandanya. No sé si sí o sí ho tenim que passar per plenari, malgrat que l'hagin presentat nosaltres, no ho sé. Sí, jo entenc que sí. I aprovar-ho ara, ja ho dic, primer es tindrà que aprovar l'obligació, crec jo. Primer s'ha d'aprovar l'obligació, reconèixer com que és correcte i després ja el pago quan passa pel pleno. Jo crec que no és prou presentar-la així i que es pagui. Ojalà. Al xic li abrevies el procediment un mes, però... És el que parlem. Les persones des del 29 cobraran en abril. Ja cobraran en abril, aleshores. Però els informes, jo crec que sí, que si es fan totes les comprovacions en els informes de secretaria d'intervenció, jo crec que sí que el podríem portar endavant. Però s'ha d'aprovar ara? Sí, clar. Jo per mi no tinc cap problema. Si té un procediment abreviat o com siga... S'ha d'aprovar ara, clar. Jo no tinc cap problema, que s'aprovi. Sí que, evidentment, us demanem que totes les comprovacions que estigui presentat per registre d'entrada, que tot sigui correcte, que les feu arribar i ja està. Jo espero no allargar més aquest pagament. Sí? Esteu d'acord? Si hi ha un procediment que es pugui fer, per mi endavant. Pues sí, s'agilitza. Això sí. Doncs passem a votació. Sí. Passem a votació sobre... Vots a favor? Per unanimitat. Incloent la factura de 1.350. Punt número 3, aprovació
aprovació, si és procedent, nomenament representants corporació en Consell Escolar Municipal. Con això, doncs, Ratificar. ratifiquem la... Aprovar la inclusió. La inclusió. Sí. Aprovem la inclusió. Vots a favor? Vale, queda aprovada la inclusió. I ara la proposta que formula l'alcaldia en relació a aquest assumpte diu el nomenament dels següents representants de la corporació en el Consell Escolar Municipal. Proposa com a presidenta a doña Concha Germán Llàcer del grup socialista i el regidor proposat per l'alcaldia don Marc Estrucmorant del grup Compromís. Bueno, a veure, jo vaig fer la proposta en comissió basant-me en que Marc està lligat a un centre d'ensenyament que continua un poc seguint totes les novetats i també per estar en el poble. Que els horaris que fem de Consell Escolar Municipal, igual altra gent tampoc podrien assistir. Doncs ell té més disponibilitat i sobretot això que des que ha acabat d'estudiar que continua estant vinculat al món de l'ensenyament a través d'aquest centre educatiu. Doncs per això feia la proposta. Bé, sí, jo volia fer diverses aclaracions sobre aquest tema. Primer preguntar, perquè no, abans que res m'agradaria saber-ho de altres paraules. En la comissió se va proposar, primer que res, se va votar el punt de la urgència d'aquest punt, correcte? En la següent votació el que es va dir és que els companys parlarien molt, ens reunirien. Això va quedar a que el senyor Marc i jo, com bé ens vas dir tu, parleu-se a veure qui vol estar. El senyor Marc i jo ja ens ho havíem parlat i s'acceptava el que estiguera jo en aquest cas. Jo d'això no sé res, Borja. No, a veure, estic contant, no passa res, simplement vull que constaran i ja està, que de fet, per no dilapidar més i allargar més aquest procediment, que necessitem aprovar-lo, no vaig ni a presentar la meva candidatura ni res, però vull que conste de que en la comissió en ningú moment va quedar aprovada. No. Nosaltres votem la inclusió, Perquè que ella ho diu després. Diu, ostres, no hem votat l'altre. No, en aquest punt no. Sí, va passar el mateix que d'estar després, Marc. Ho tinc apuntat. És que I ella ho diu si que volem, tenim que parlar en Borja. és que casualitat de la vida que No, però a veure, jo... Vale, no vaig a No, Borja. No anem a allargar més. No, Borja, un moment. A veure, allí vam aprovar la inclusió i jo vaig fer la proposta, però la proposta no la vam votar, la teníem que votar així, en comissió no es va votar. No sé si recordes que vas dir, tenim que parlar en Borja. No sé si ho recordo que ho vam dir. Aleshores, la meva pregunta és, final, és de veres que tu li crides a mà i dius, al final seràs tu, perquè ja ho hem parlat en el grup popular, i seràs tu el representant del Consell Escolar? És la meva pregunta. I jo li dic a Marc. Sí, tu li confirmes a Marc, al final seràs tu, perquè ho hem parlat en la comissió, i seràs tu representant del Consell Escolar. No, jo faig la proposta en la comissió. Jo faig la proposta. I li comunique a Marc que vaig a fer la proposta. És tot, però li comunique que jo vaig a fer la proposta. No que s'ha votat en comissió ni que s'ha decidit res.
En comissió jo vaig fer el mateix que vos ha dit ací i els mateixos arguments vaig dir en la comissió. I quedava per plenari, per això ella diu que va dir ho parlarem amb Borja, però jo les converses teues i de Marc d'antes no sabia No vas res. a saber-les, evidentment. No estaves present, evidentment. Tampoc havíem fet el El que sí que sé que vos vaig dir, parleu-se, poseu-se d'acord i no doneu ninguna contestació, doncs tenia que fer jo una proposta, perquè s'havia de passar per plenari. Sí, però que ho faig molt bé, perquè haver fet la proposta tu en una comissió sense presentar d'urgència, ho haguérem vist en el punt del dia i haguérem informat i en aquest moment en la comissió s'haguera debatit i ja està. El problema és que presenta d'urgència, casualitat és que jo no estic, val? I ja està, que no ha passat més. Sí, a veure, estem detallant els fets de lo que ha passat i ja està. Val? I no hi ha més, simplement deixar constància de, ja està. Que s'haurà pogut votar en la comissió perfectament, evidentment. S'haurà pogut votar, una vegada estan inclòs els punts, s'haurà pogut votar. Haurem hagut 2 abstencions i haurem hagut a favor o el que fos, ¿vale? Simplement dir això, ¿vale? I conforme ja aprovem la vostra proposta. Jo per clarificar una miqueta la cosa és això, la conversació que vam tindre jo és això, que ja en el seu moment jo vaig estar, que això no sé si t'ho va comentar o a Borja o a Òscar, que pensaven que com jo ja estava de representant de la Mancomunitat, hauria estat bé que hagués sigut algú d'ells, en aquest cas Borja, però bueno. I després el tema és, quan va eixir de la comissió, tu em vas dir, mira, no sé si em vas dir exactament la proposta d'això, em vas dir, no tenen cap de problema en que sigues tu el membre del Consell Escolar, això és el que em vas transmetre. I ho he explicat jo i en principi no em posarà ningú problema No vaig dir que a mi em vaig saber. que jo inclús em vaig estranyar, però bueno. Es vam dir això, mos pareix bé, però tenim que parlar en És per donar una miqueta les tres versions, però ja està. No n'hi ha... I queda una miqueta clarificat. I per altra banda, doncs agraït la confiança que deposita avui. Intentaré desenvolupar, si la proposta va avant, suposo que sí, intentaré desenvolupar el càrrec el millor que sap i puga. Bueno, ja dic, era deixar constància de que jo tenia gust de ser, però que no ho sabés. No n'hi ha que fer més llarg que aquesta. Pues, si us pareix bé, passem a votació. Vots a favor. Per unanimitat. S'aprova. El punt número 3. Sí, 3. Vale. Punt número 4. Aprovar si és procedent interessar davant de la Generalitat Valenciana la tramitació d'urgència de l'expedient d'actualització de la declaració d'interès comunitari per a la implantació d'una residència i centre de dia per a persones majors en el terme municipal de Beniarjó. Este assumpte es va tractar en la comissió i es va dictaminar el següent. Proposar al ple que acorde, primer, interessar davant de la Generalitat Valenciana la tramitació d'urgència de l'expedient d'actualització de la declaració d'interès comunitari per a la implantació d'una residència i centre de dia per a persones majors en el terme municipal de Beniarjó, per raons d'interès general i per evitar els perjuís derivats d'una nova demora administrativa. Segon, notificar l'acord plenari adoptat a la Generalitat Valenciana. Pues bueno, este DIC així en l'Ajuntament de Beniarjó l'any 2015 el va determinar favorablement. Conseller de Benestar Social també el va dictaminar favorablement. En 2005, l'àrea de carreteres de Diputació en 2007 el va determinar favorablement. Conseller d'Infraestructura i Transport també favorablement en 2006 i Ministeri de no tenir afecció i Servicis Vies Pecuàries tampoc. I clar, del 2005 al 2026 han passat molts anys i s'ha d'actualitzar ara i s'ha de... Això és el que es van demanar des de Conselleria que fem un tràmit urgent perquè ells pogueren adelantar al màxim la tramitació d'aquesta
d'este dic. Bé, simplement vaig a comentar una cosa molt evident, com bé ha dit la senyora secretària, és un dictamen de la comissió, no n'hi ha ninguna proposta d'acord, aleshores no fa falta votar-lo, perquè quan no hi ha proposta d'acord no anem a votar. És un dictamen, és un document adjunt, aleshores l'hem exposat al ple, es quedarà gravat, però quan no hi ha proposta d'acord no podem votar-lo. I avise de que n'hi ha 1, 2 i 3 punts que tampoc anem a votar-los, perquè no hi ha una proposta d'acord, elevar al plenari. Són dictàmens de les comissions, aleshores no anem a votar en el ple. Està bé que informem, se pot informar, però ho sent molt així, ja va passar en un plenari, sabeu que si no està la informació no anem a votar sobre ninguna informació. Aleshores, continuem, si voleu, els altres punts, fem els dictàmens de les dues comissions, però que sapigueu que no podem votar-lo. Fins al punt 7 no podem fer res més. I a la Xina. Independentment d'això, Borja, vols dir alguna cosa sobre el punt? Bé, sobre aquest punt, evidentment ja ho vam parlar anteriorment nosaltres, evidentment estem a favor, evidentment sabem la problemàtica general a nivell ja no local ni provincial, a nivell nacional, que fan falta residències, evidentment estem per la llavor de votar a favor, però clar, no podem realitzar aquesta votació perquè no hi ha un document sobre el qual votar. Aleshores, si podíem votar el dictamen si és correcte, si voleu el votem que el dictamen de la comissió és correcte, però no n'hi ha un acord plenari. Aleshores, que conste en acta clar, no n'hi ha un acord plenari. És un dictamen de la comissió que si voleu l'aprovem, és un dictamen però no n'hi ha un acord plenari. Aleshores, a conselleria no li servirà. I és que no puc dir-vos res més. Les normes són per tots. A conselleria no passem la proposta, Borja, però passem... Jo no vaig a votar-lo, jo no vaig a votar perquè no hi ha una proposta d'acord. No, que em pareix bé, vull dir, les lleis no les faig jo. Sols vull aclarir-te que tindran que enviem l'acord, ni enviem el dictamen, ni enviem la proposta, enviem l'acord en el que tot el que s'inclou esté d'acord, clar. Perfecte, però entendràs que vull un acord per escrit, aleshores pago jo alçar la mà a favor, perquè estem completament a favor, com hem dit, però no tinc un acord de plenari, no puc votar-lo. Ja està, em sap molt de mal, però no es pot votar, ja està. I això ja ha passat en aquest saló. I ja està. I Marc? Anant al fons, nosaltres, com ja vam dir a la comissió, estem totalment d'acord, és necessari, fa falta i tal. Anant a la forma, no sé fins a quin punt té raó el portaveu del PP, no sé, jo entenc que la comissió dictamina, evidentment, i fa una proposta al ple, que és el que reflexa, sí. La comissió informativa proposa al ple perquè acorde. Per això, clar, no hi ha una proposta d'acord al plenari, està clar. Però no sé si implícitament això val. Nosaltres no tenim cap problema. Després no sé si té validesa o no, jo ja no sé. Però el nostre vot va ser a favor. Hi ha un dictamen de la comissió que proposa al ple que acorde. No sé si això ja és una proposta o no. Però nosaltres no vam votar a favor. La secretària diu que el dictamen que vaig al ple... Jo entenc que aquesta és la proposta, però la proposta. Però bé, ja és cosa de la corporació, el que vull. Estem d'acord, passem a votació i... Ja vos dic, si voteu, que consti en acta que se votarà el document que s'ha afegit, que és el dictamen de la comissió, però no se vota ningú acord en plenari.
que conste en acta i estarem damunt d'aquesta informació. Així de clar. Sabeu que no es pot fer. Ja ha succeït en aquest plenari i ja ho vam averiguar a tema legal i no es pot votar perquè no hi ha un document fehacient de proposta d'acord. No hi ha un document en el qual votar-lo i en el que queda reflexat l'acord del plenari. Però bé, si voleu continuar, nosaltres no anem ni a votar, evidentment. No anem ni a votar, no, evidentment. Ho sent molt. Sent molt que s'ha de fer una urgència, igual que s'ha fet 2 punts, però això és així. Bé, ja el que decidirà la resta del plenari. Nosaltres ja hem posat la nostra postura, voleu fer la votació, la feu i ja està. A veure, simplement és... No li dic tanta... Simplement és que la tramitació siga d'urgència l'expedient d'actualització, és a dir, que tampoc és ninguna... Molt bé. Fem un plenari d'urgència, presentem la proposta d'acord i la votem. La secretària diu que la conclusió que arriba és que pensa que està correcte, és a dir, que fent el que és el dictamen ja és suficient. Vale. Les responsabilitats en després aquí van. Sí, l'Ajuntament. Vale. Nosaltres no anem a fer-ho. Si la resta del pleno, junt al recolzament de la senyora secretària, vol fer-ho? No, jo no recolzo res. Això és el que n'hi ha. Vale. Jo no està dient el senyor alcalde que és no. correcte, que es pot fer. Jo soles dono fe de lo que es faci, Sí, sí. res més. Per això, dones fe que és un dictamen, no és Sí, una sí, proposta sí. d'acord, aleshores, Sí, i si voleu votar com aquest dictamen és correcte en la comissió, nosaltres votarem. Si voleu votar una proposta d'acord, no anem a votar. No, però bueno, que ja vos dic, que no us veieu obligats. Si tens més clar deixant-ho sobre la mesa. A veure, jo estic més clar deixant-ho, perquè estiguem així, el que intentem és que estiga tota la màxima legalitat possible, que pareix que estiguem... Això és competència teva. Tu no el que t'he de decidir. Que és això, és a dir, que el tema està ahí, és a dir, que, a veure, que tampoc és una... Competència teva. Pues ho faria. deixem sobre la taula i ja ho... Vale, passem al punt número 5. Aprovació, si és procedent, l'adhesió a la xarxa governança local de la Comunitat Valenciana. Este assumpte també es va dictaminar per la comissió corresponent i es va dictaminar favorablement, i en el dictamen es proposa al ple de la corporació que acorde primer, adherir-se a la xarxa de governança local en la Comunitat Valenciana, segon, comprometre's a potenciar les següents accions previstes en la carta d'adhesió a la xarxa. No sé si voleu que llegeixi tots els eixos. Tercer, que es realitzen tots els tràmits oportuns perquè l'adhesió de l'Ajuntament de Beniarjó a la xarxa de governança local en la Comunitat Valenciana siga efectiva, notificant este acord a la Direcció General competent en matèria de govern obert de la Generalitat Valenciana mitjançant còpia d'aquest acord. Vale, pues este punt és la... Bueno, la xarxa de governança local el que es refereix és obrir un espai de col·laboració entre administracions públiques, com ja us vaig comentar en la comissió, per a fomentar-lo la participació ciutadana i la transparència. Està format per, la xarxa està formada per ajuntaments, mancomunitats i diputacions que se van adherint-se
voluntàriament, i les funcions és això, establir normes d'organització per al foment de la governança compartida i recolzar el desenvolupament de polítiques locals de govern obert. I això és tot. I a part d'això, l'estar adherits així a la xarxa aquesta també ens dona punts de valoració a l'hora de demanar les subvencions de participació ciutadana. I Borja? Com van dir els meus companys de la comissió, estem completament a favor. Al final són avantatges per a l'Ajuntament, però torno a repetir, simplement estem a favor d'aquest dictamen i que és correcte el que va dir la comissió. I Marc? Cap problema en què m'ho adherim. Jo crec que hi ha més avantatges que obligacions i el nostre vot serà a favor. Igual que en el punt anterior, com sols està el dictamen, a veure, també en tindrem que deixar-ho a la taula. No anem a quedar-nos... Per coherència. Que per coherència. Punt número 6, aprovació canvi d'ús de les unitats autoritzades a l'Escola Infantil Municipal Joan de Montcada. Este assumpte també es va dictaminar favorablement per la comissió corresponent i es proposa al ple perquè acorde, primer, formular la corresponent sol·licitud d'autorització de canvi d'ús de les unitats autoritzades d'educació infantil de primer cicle en l'Escola Infantil Municipal Joan de Montcada, dirigida a la Conselleria d'Educació, Universitats i Ocupació. Segon, remetre còpia certificada del present acord, junt amb la documentació necessària per a tramitar la corresponent sol·licitud a la Direcció General de Centres Docents de València per al seu coneixement i efectes oportuns. Però ahir n'hi ha acord o està igual que els altres punts? No, tratem el tema i... Tratem el tema no, així este és completament diferent, Ja ho sé que... perquè demà s'acaba la data per presentar-ho. Entonces jo demano que convoques plenari extraordinari per a demà. Que sí, que sí. És que s'acaba la data, entonces ja no té sentit. Demà. Ja no té sentit, anem a perdre a migdia o quan vulgueu, però millor a migdia per a poder-ho presentar. No tenim ningú inconvenient, vindré demà a migdia. Bueno, doncs comencem el tema i ja ho deixem ja... Sí, doncs conforme vam veure en la comissió, simplement és el canvi de... Bueno, si ho teniu davant, és el canvi que està en què hi havia de 2 a 3 anys 40 places, val? I ara el que demanem és que aquestes 40 places es partisquen en 2 grups, perquè aquest grup de 40 places no anàvem a omplir-lo i l'altre m'ho n'haguérem passat, amb la qual haurem tingut que deixar fora a xiquets o agarrar més personal, cosa que no ens interessa. Vull dir que la urgència... Després això, va fer l'informe la directora i llavors per veure si hi ha ple, pensant que si s'aprovava avui que donava temps demà per enviar-la. Sí, el tema és que ho vam treure tard, ha hagut poc de temps i ella ho tenia, ens ho va preparar tot perquè ho tinguérem en la comissió i en... Borja, vols comentar alguna cosa? No, jo al final em sap mal, però bueno. Marc, vols comentar alguna cosa sobre aquest punt? No, a veure, quasi que vaig a repetir-me el del punt anterior. És convenient, és urgent, es va votar l'urgència, va passar per la comissió, nosaltres, si passa votació, votarem a favor. Per coherència, evidentment,
com us he dit abans, tenim que deixar damunt la taula i quan estiguin les propostes d'acord farem demà al plenari. Vale? Pues el punt número 6 es deixa també damunt de la taula. Punt número 7, aprovació si és procedent del tercer pla d'igualtat 2025-2030. Tens que ratificar. S'ha de Hem ratificar. de rectificar la inclusió. Sí. Vale, pues anem a ratificar la inclusió. Vots a favor el punt número 7. Per unanimitat? Sí. Sí, jo llisc la proposta es va passar a la... Ah, no, esta no es va passar res. Sí, Sí, la proposta d'acord li va apel·lar la següent proposta d'acord. Únic. Aprovar inicialment el tercer Pla d'Igualtat Municipal de Beniarjó 2025-2030 amb l'objectiu d'aconseguir al municipi la transversalitat de gènere de les polítiques d'igualtat necessàries per a aconseguir la igualtat de tracte i oportunitats entre dones i homes. A més, contribuir a una societat més justa i equilibrada, on totes les persones tinguin els mateixos drets, responsabilitats i oportunitats. Posteriorment es publicarà l'anunci de l'aprovació del pla en el butlletí oficial de la província per a generar el coneixement. En la seu electrònica es podrà també. perfecte. Pues ja és el tercer pla d'igualtat i vam estar comentant-ho en els portaveus si hi ha alguna modificació, va fer algunes modificacionetes, ja vam passar el pla modificat i ara pues, ja és aprovar-lo i intentar pues, en estos 5 anys que té la vigència el pla pues, que es duguen a terme les majors accions possibles, a ser possible totes en estos 5 anys. Marc, alguna cosita? Bueno, Borja. No, da igual, que a mano, per favor. No, ja ho veuré, jo el pla vam estar, vam fer la reunió, vam estar mirant-lo, ja vam aportar, es va aportar el que considerem que faltava i tal, Pues deixar constància del que s'havia fet i ja està. que... N'hi ha que anar avançant en això, però va. Exacte. Bé, com diu Marc, n'hi ha que anar avançant, evidentment també felicitar-vos perquè s'ha fet una llavor també sobre aquest tema en aquest Ajuntament, aleshores ha quedat reflexada en algunes modificacions que no anteriorment no estaven però que ara sí que estan perquè s'han executat i bueno, al final també les xifres també t'assusten perquè encara continuem en aquest aspecte de jornals, de tot, o sigui, Sí, de pensions, que diferències de pensem pensions. que hem de lluitar perquè tot això ja avança. Pues, si us pareix, passem a votació. Vots a favor? Gràcies. S'aprova per unanimitat. Punt número 8, assumptes d'urgència. Així no teníem... Per part del Partit Popular, no. Pues ja passem al punt número 9, control i fiscalització, òrgans de govern. Comences tu, Borja? Bé, el 53 Vale. Això són els romanents del pla d'inversions, o sigui,
els sobrants del pla d'inversió en 2000, Vale. que s'incorpora després que veureu després en els decrets que n'hi ha una sèrie d'adjudicacions de contracte. Vale. Entonces, primer s'incorpora tot l'import i després ja es Podem comença. pagar la pista de tenis, Exacte. etc. Imaginava que era això, però simplement com retallen tant el programa... No, saps què passa? Que no cap tota la situació ahí, perquè és... Bueno, del 50... Això és un grup que és 57, 58, 59, 73, 77, 91, 90, que cada vegada va canviant més només una paraula. Sí, tot això són modificacions de crèdit de les ajudes de Diputació, vale? Que veuràs que n'hi ha també decrets, per exemple, mira, el 73 té a veure ahir que el que fa és incorporar-se el que és l'ajuda, l'import de lo que ve l'ajuda per poder fer-li el contracte també. Ah, per això fica inversions en algun i en altres fica manteniment. Sí, és que s'ha tingut que fer en diferents contractes segons el que és l'ajuda, perquè quan es va sol·licitar, conforme diu Diputació, hi ha unes coses que és per manteniment i altres per inversió. Entonces, per això està tot tan segregat i veieu ahir tanta això. I tot és referència ja al Camí de Palma, que un trosset és una cosa, un trosset és l'altra, i és això, està tot com perquè es va sol·licitar així. El 74 sí, sí, això és una sol·licitud d'ajuda per a l'accessibilitat en l'antic Ajuntament. Anava a fer la pregunta si era per una ajuda. Sí, és això, és una ajuda. S'ha sol·licitat l'ajuda pel tema de... com es diu? D'accessibilitat a edificis públics. La planta baixa de lo que és l'Ajuntament no és accessible i clar, ahir pots fer s'ha fet una memorieta, valorar, per saber l'import i sol·licitar l'ajuda. Esperem que vingui a aprovar i això. L'última que va vindre va ser el 50 o 60%. Tampoc això puja molt, però bueno, és una cosa que veiem prioritat fer-la per la força, llegar els escalons, deixarà cota zero des del carrer, el hall de l'Ajuntament, i el que és el quart de bany també inclús rebaixar-lo i modificar inclús l'escala. El 83 és una ajuda de la xarxa de municipis protegits. L'anterior s'ha fet el pla d'igualtat i així hem sol·licitat diferents accions de la xarxa de municipis. S'ha sol·licitat l'ajuda, s'ha sol·licitat 3.594 euros i és de la xarxa de Diputació. Diferents accions per desenvolupar-les al llarg de quan tinc que aprovar. el 101 Sí, això també és el contracte menor de gestió forestal, gestió i conservació d'espais naturals. Això és la part que es va cremar allà en el Camí de Palma, que coneguem, el tros aquell. Entonces, ahí està segregat algunes coses. El contracte menor de 29.312 euros. Ens donen una ajuda de 30.000, però clar, són els 29.000 més el de seguretat i salut. Una altra empresa que fa el de seguretat i salut no es posa inclòs així perquè són dues empreses. el 107 També és una ajuda que s'ha sol·licitat pel tema de la campanya de prevenció de ratització, desinfecció i això per 2.210 euros entre tot de Diputació. Les famoses campanyes de el mosquit tigre, aquesta per exemple de ratització a nivell
114. 114, pues M'imagino que serà per el tema d'espectacles. no, 114 és Teo Jardiner. Perdó. Podries dir de 115. Perdó. Sí, és el que s'ha contractat de Passar Marc. El que és Sí, m'imagino que estan els espectacles. l'orquestra. Sí, per al dia 25, sí, és 25. Què Sí. La nit enguany és la nit del 25. Què has dit? 6.000, més 6.000. Pensava que dius el 114, que és... com No, és que també anava a preguntar-te-lo, però me n'ha anat al Sí. 115. És que el 114 es contracta perquè el xic que n'hi havia anterior, no sé si l'heu vist, en el 110 Sí, la renúncia. renuncia per tema Sí, de sí. salut. M'imaginem que seria per això, però passa que m'ha colat. Ha dit el 15, t'ha dit el 14 i m'ha anat al 15. Bueno, per la nostra part? Per la nostra part ja està tot. Marc? Nosaltres un parell que altres que n'hi havia que ja s'ha... Que ja s'ha dit. Pues passem a Prexi Preguntes. Perdó. Passem a Prexi Preguntes. Estic començant. Repeteixo. Bé, en el darrer plenari vam dir el tema de les modificacions de les actes de plenari si s'havien fet. M'imagino que per aquest tema No s'ha pogut ara fer res perquè va, Isabel ha tingut uns ja no, dies, veure, això, ho entenem, teniment, però entenem. per favor pues, tornem a demanar-ho. Ho entenem, ara sí que ho entenem perfectament, evidentment, però demanem que per favor que això se pot fer dia. Val? El carrer Doctor Rico, bueno, la de placeta de davant de ma casa, anem a parlar, clar, això estava dins d'un projecte que vam revisar abans de començar el projecte i ahir n'hi havia 2 places de minusvàlids. Jo, una persona d'elles, que en la revisió d'aquest projecte, abans de presentar-lo, vaig dir per què dos places de minusvàlids i se'ns va contestar que obligadament hi havia que haver 2 places de minusvàlids per un tema de projecte, per a que s'incloguera i perquè en X metres tenien que haver tantes places de minusvàlids. Aleshores, per fer complir això, necessitàvem ficar aquestes 2 places de minusvàlids. Quina és la meva sorpresa? Que ara que hem pintat les ratlles hem eliminat una plaça de minusvàlid. Aleshores, podeu contar qui ha decidit això? S'ha fet algun escrit? Per què s'ha fet? En quan era obligat fer aquestes 2 places de minusvàlid? Pues bueno, per la simple raó és que es va parlar amb la policia i es va comentar que no es gastaven aquestes 2 places, entonces vam optar per donar-li, i com s'havia pintat la del carrer Sant Marc, eixa que no estava quan estaven aquestes 2, entonces clar, 2 places n'hi ha, no en la mateixa zona sinó una diferent a l'altra, entonces per això es va determinar, però necessitaria... no ho sé jo, no ho sé perquè es va parlar i es va decidir així, entonces en qualsevol moment vam inclús dir que si de fet no s'ha llevat una de les plaques allí, que encara està la d'això, inclús es va comentar, diu, en el moment que faig falta es torna a pintar. No sé, això, però no es va fer ninguna mala intenció ni res. No. Simplement és una decisió d'Xina. És que on anem? És una decisió que s'ha pres, aleshores nosaltres volem... Que no té la major importància. Per nosaltres sí, perquè si n'hi havia una obligació en el projecte, si ara aquesta obligació ja no està, és perquè s'haurà fet X informe i s'haurà fet tot per escrit i s'haurà sol·licitat. Aleshores volem que tot això mos ho passeu, on estiguem clarament oberts de que podem fer llevar aquesta plaça. Jo vull
per ser clars, volem un paper escrit en el que aquesta plaça s'ha llevat i no va passar res. Perquè ens entenguem, perquè si n'hi ha una obligació de 2 places, com bé dius ara, n'hi ha una en Sant Marc, i jo vull aquest paper que s'hagi sol·licitat, s'hagi demanat el no incloure-la i que es compte la de Sant Marc. Aleshores, per escrit, ho vull per escrit, com que s'ha fet tot, arreglo, conforme demana, conforme la llei, conforme s'ha demanat en projecte, etc. I evidentment, si no està i no es pot fer, rogaria que es tornara a pintar. I això que jo soc un dels perjudicats de que perd un lloc d'aparcament, però les coses són com són, només tenen un camí. Una coseta que ja m'ha llamat l'atenció diverses vegades i voldria que m'aclaríeu, és que ja he vist diverses vegades la furgoneta nostra de l'Ajuntament, la gran, ja l'he vist en Gandia en 2 persones. Aleshores, la pregunta és per què van 2 persones per anar a Gandia o quina feina es fa en Gandia en esta furgoneta que és necessària que vagin 2 persones. Home, lo normal quan van a Gandia és per comprar material, però vagin 2 persones no és una cosa que nosaltres vagin manat i vagin dit, tengo que anar 2. Jo a lo primer pensava, quan ja l'havia vist la primera vegada, vaig pensar, dic, pues haver anat al punt net, perquè damunt era de les... A voltes es va al punt net de Gandia o d'Oliva. Aleshores, m'agradaria que això, pues bueno, ho controlaré un pelín i ja està. Que moltes va la furgoneta perquè, per exemple, van anar a que donar els datos perquè mover fitxa per comprar material elèctric en un lloc on es costa més barat i van anar i entonces per què tingueren la firma no coneixen donar els datos allí. No sé si aprofitant d'això deuen anar a tirar alguna cosa. Si està justificat, però que si no està justificat... Ho podem controlar, això. Perfecte. Bé, es va demanar per part de la meva companyera el tema de la poda, l'expedient de la poda per s'havia assignat. No sé si és un error o és que només n'hi ha un, però només apareix un pressupost en l'expedient. Ens va dir que n'hi havia 3 pressupostos. Aleshores, rogaríem per favor, aunque no sigui en l'expedient, que ens passeu els pressupostos. Saps què van a passar? Que potser... Estem demanant coses, no demanem explicacions, simplement que ens passeu. Simplement el que sé que va passar, que a mi em passa moltes vegades quan consulte alguna cosa, és que pugen soles a l'expedient del que va fer-se el contracte d'adjudicació i no pugen a res. Jo com vas demanar accés a tot, dic, pues no sé si n'hi ha o no n'hi ha, dic que es pregunta i ja està. Alguna coseta? Blai? Alguna coseta? Bueno, ja no has tapat. Marc? Jo volia preguntar, així aprofitant que està Ferran i que en les resolucions apareix lo del contracte menor d'esports senglars. Era el contracte, com havia quedat enguany, així en tema econòmic, i si n'hi havia novetats de captures de porcs. Pues el contracte enguany comença en maig fins a desembre i en quant a captures l'últim que m'han passat són 21 captures. Això serà de noviembre i diciembre. Hem estat parlant també de que encara estan en el mateix lloc que l'última vegada vam parlar. Les àvies? Sí. Vam estar parlant de cobrir la zona de la Galta. Lo que passa que l'última vegada que van estar allí pues, van haver els actes de vandalisme que vam parlar, entonces estan mirant Altres ubicacions? una altra ubicació que pugui ser millor que eixa, però eixa és que era molt bona perquè estava a poc
Esa és la famosa... M'han dit que la setmana que ve volien anar a veure. Mira, Sí. Això és per lo que es va canviar l'última vegada, no? Esa és la famosa que va... Això és la famosa que van fer actes de vandalisme. de diners, Ferran, estem parlant de més o menys la mateixa quantitat econòmica. Vos ho explicaré en un altre moment, vale? Veig bé? Però no més detalls així. Ja ho tens. Una informació que és pública. Que una informació que és pública i deu ser pública. No, ja ho sé, però és pel tema de que s'ha reduït l'import, però per un altre motiu. Ah, vale, bé. Això, si no pots informar secret, hòstia, el 23 de febrer no l'ha classificat. No, document classificat. Hi ha una explicació, n'hi ha tal, ja ho explicaré que no. Perfecte. Hi ha una reducció. Estupendo. Jo per molt part ja ho tinc clar. En la comissió, i ja estava el senyor Esporat i tot, es va comentar del tema de la línia elèctrica pel consum, i jo vaig proposar de que si poguera parlar a la propietat perquè facilitaren el pàrquing allí, en el pàrquing que tenen ells. S'ha parlat alguna cosa, Sí que s'ha comentat, el que no estan massa per allà. no m'ho pensé, però estem parlant de 2 o 3 dies. Sabeu que s'ha traçat perquè es faltava el document, no els havien donat el document a l'empresa esta, que era per poder tindre no sé com es diu el document este, pel tema de treballar en baixa tensió, no l'havia donat, o mitjana tensió, no l'havia donat l'autorització d'això. Van vindre, van descarregar materials i tot això, i després va vindre no sé qui de Iberdrola dient que no podien continuar i això, i ho van traslladar a esta setmana, perquè a veure, el document d'això s'havia sol·licitat anteriorment, cosa d'ells, que això tot és cosa d'ells, s'havia demanat amb anterioritat, però no havia estat a la fetxa per començar, quan començaren les obres. Entonces, de moment ho han prosperat a esta setmana que ve, del dilluns. Això ho haureu vist allí les plaques, allí posades. Sí, ja ho he vist. Més coses, Marc. Jo, si em permetiu una que se m'ha passat. Una consulta, s'ha asfaltat algo així en el poble durant esta setmana? Asfaltat a la... No, bueno, que jo sàpiga no, però pregunte. Val. Ens han passat un vídeo de 4 camions per dins del poble en màquines d'asfaltar. Aleshores, 2 són d'asfaltat i uns altres ens confirmen que venien del poble del costat. Anem a presentar aquest vídeo a la policia, aleshores demanaria que per favor s'actuara. I volem veure aquests decrets en el que s'ha actuat i que s'ha multat, perquè clarament hi ha una senyal que posa menys de 3.500 quilos. Ho enviarem a la policia, però bueno, simplement informar aquest plenari, perquè es va juntar 4 camions a l'hora d'arreplegar els xiquets. I de passo ja demanar que es tornen a fer aquestes campanyes de control de camions. Perfecte. I ja està. Bueno, si no teniu res més, tanquem ja